fotos d'aventura per Japó. Vols dir alguna cosa? Estic molt nerviosa. A veure, jo, abans de res, he de dir, vaig a posar la tirita, no?, abans que la ferida, i he de dir que ens vam centrar més en fer fotografies amb el mòbil perquè el teníem més a mà i que hem recuperat de la càmera el que hem pogut. Vull dir, espero que siguis benèvol amb nosaltres. Aviam. Aviam. En episodis anteriors estava amb els companys d'Aventura per Japó. Heu de passar pel seu canal per veure primer el vídeo perquè aquest vídeo d'ara és continuació del que hem fet abans. I estàvem analitzant les fotografies del seu viatge a Japó. Per si no em coneixeu a mi, jo sóc Josep Bautista, però com ja heu vist el seu vídeo, ja em coneixeu també. Ells són Sabri i Mary i hem seleccionat 8 fotos de 20 i amb aquestes 8 fotos jo ara passaré a editar-les a casa perquè el pobret Mac, doncs aquest ja està una mica vellet i per fer-ho millor ho faré tranquil·lament a casa. Així doncs, m'acomiadaré d'ells dos aquí. No veuran com faig l'edició. Això hauran d'esperar fins a veure el resultat, que el veureu primer a YouTube, vosaltres, però ells el veuran primer perquè els hi passaré les fotos. Perquè així les puguin penjar a Instagram, a les seves xarxes socials. Què us sembla? Fantàstic. Magnífic. Sí? Sí. Doncs amb vosaltres ja hem acabat. Tanco aquest portàtil. I res, doncs jo me'n vaig a editar les fotos i a ells ja els podeu acomiadar perquè no vindran a editar les fotos amb mi a casa. Així doncs, ha estat un plaer estar amb vosaltres. Espero que us hagi agradat també que veiem les fotos junts. I tant que sí. Ens ha encantat. I, com hem dit, doncs ja haureu d'esperar el resultat. Esperarem. Ara toca esperar i, com sempre, l'experiència ha sigut meravellosa. Col·laborar amb tu sempre és un plaer, sigui aquí, sigui a Twitch, sigui a tot arreu. Així que, a esperar els resultats. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Doncs passeu-vos també pel seu canal de YouTube i les seves xarxes socials, Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, Twitch, YouTube, tot arreu. Estan a tot arreu. O sigui, poseu Aventura per Japó a tot arreu. Com podem. Sí. I on no podem, també. Doncs res, ens anem. Vinga, cap a casa. Adeu. Doncs bé, ara ja sóc a casa i ja estic llest per editar les fotos d'Aventura per Japó en el Lightroom. I per no allargar el vídeo més del compte, anem per feina. Vinga. Quan tingueu llesta una selecció de les vostres fotos de viatge, el que hauríeu de fer és seleccionar una foto que seria el Hero Shot, o sigui, la foto més important de la vostra selecció per editar la primera. Així doncs jo he escollit la foto d'en Sabri i la Mary per editar-la i així fer com a base per tota la següent edició de les altres fotos. A Lightroom veureu que teniu tota una sèrie d'opcions per editar la vostra foto. El meu consell quan esteu preparant tot un set de fotos per editar és que a la primera foto no toqueu ni l'exposició ni el contrast fins al final. Així doncs començo per el que seria la correcció de la foto. Ara mateix tindríem una foto que és bastant plana, així doncs el que anem a fer és que ressalti una mica més tot. Baixaré una mica els highlights, que serien les altes llums, per treure una mica del fons, que està tot sobreexposat. Pujaré les ombres una mica per portar els nostres subjectes Sabri i Mary una mica més endavant, baixar una mica els blancs i pujar molt lleugerament els negres. Així doncs el que tenim aquí és una S. I normalment les vostres fotos, per una correcta correcció, hauria de ser així amb una forma de S, que pot ser més endavant, depèn de com vulgueu el vostre estil de foto. El següent seria l'apartat de presència. Aquí podeu tocar la textura, la claritat i el dehaze, que seria el treure la boira. Així doncs la textura el que faria seria una super mala edició i que possiblement veureu en molts casos és fer això, posar textura i claredat així. I això doncs ja veieu que és horrible. En aquest cas m'agradaria donar-los a les fotos un to una mica més de memòria, una mica més de somni per donar aquell efecte de viatge. Així doncs baixaria una mica la textura, res, molt lleuger.
Si voleu veure el que fa és això. Dona aquell toc com molt de difuminat, una mica filtre Senyor dels Anells. Així que jo només li dono una miqueta. La claredat també la baixarem per donar una mica més d'efecte. I el botó que us deia de la boira seria posar molta boira o posar-hi molt de contrast. En aquest cas també serà només una mica. Ja veieu que els tocs que estic fent són molt lleugers i encara no ha canviat del tot la foto. En aquest cas, amb les fotos d'aventura per Japó no tocaré ni la vibrància ni la saturació, tot i que jo normalment a les meves edicions els hi dono molt més color i trec molta més saturació aquí. Però amb les seves fotos vull donar-los un toc una mica més realista. Recordeu que l'exposició i el contrast ja hi tornarem més tard. El següent pas seria la tone card, traduït seria corbes, em sembla que deu posar en el Lightroom en espanyol. I aquí igual hauríem de donar 1, 2 i 3 punts per poder editar millor tota aquesta línia. I aquí és on li afegirem el contrast. Així, una mica. A la part de l'esquerra estem baixant les ombres i a la part de la dreta pujarem els llums per donar aquest contrast. I també per reforçar el que deia de l'efecte de memòries de viatge, aquí en aquest extrem hi pujaré una mica, que li donarà així un toc una mica més vintage. Aprofitant que van anar-hi a la tardor i tenim molt de vermell a les fotos en general, el que farem serà pujar una mica els tons mitjans. No. El que faré serà baixar les ombres una mica i tornar-les més verdes. I aquí, ja veieu, m'estic pujant una mica a les altes llums. Amb això reforço el color vermell i faré el mateix amb la corba del color verd. En aquest cas, la corba del blau i el groc les deixaré tal qual estan. Com tampoc vull alterar del tot els colors, què ho podria fer? En aquest cas, amb les seves fotos les deixaré tot el tema de canvi de tonalitat, saturació i il·luminància tal com són. Però en canvi m'aniré al color grading. Aquí podria ajustar tots els tons en general, però el que faré serà només posar una mica en els midtones, que aquí és on estaria el color de la pell. Ja veieu com això és super exagerat. Si ho feu així, us quedarà vermell del tot o taronja. Així que és només una mica un to lleuger per recuperar la tonalitat de la pell. I en canvi a les ombres els hi donaré un to més blau, donant així una tonalitat una mica més de cinema. Aquí a detall, com ells em van passar les fotos en JPG, tampoc tinc massa informació comparat amb un arxiu RAW. Si treballeu sobre RAW tindreu un munt més de possibilitats d'edició. Doncs aquí només els hi posaré una miqueta de sharpening, que seria esmolar. I sobretot en el masking, el meu consell és que passeu de 0 fins a que veieu la figura completa dels vostres subjectes. La reducció de soroll també és important en aquest cas, ja que si els vull donar una mica més to d'així de somni dels viatges que han fet al Japó, amb aquesta barra el que faig és treure una mica del soroll i donar-li encara una mica més un to més suavitzat a la foto en general. A la correcció de lents el que faig és sobretot remoure l'aberració cromàtica, que seria, en aquesta foto en si no es nota gaire, però hi ha fotos en què notareu que la diferència entre els arbres i el cel us apareix una línia que voreja tota l'arbre. Per exemple, aquí es veu una mica de verd. I el que fem amb aquesta opció és retirar-ho una mica i que es vegi més natural. Ara, a efectes, el que faig és posar-li una vinyeta per centrar una mica més els nostres subjectes. Si ho faig fins al fons, ja veieu què passa, li dona tota aquesta forat negra i és super exagerat. Així que el meu consell també és fer-ho molt poquet per centrar l'atenció en el mig de la foto. Fer una mica més rodoneta. I aquí a Feder, que seria la ploma, veureu, si ho faig fins a l'esquerra del tot, em queda així super clar que estic fent una ombra, i si ho porto a la dreta és molt difuminat i amb prou feines es nota. Així que posarem que es noti una miqueta més. Calibració també. Aquí podríem tocar els tons dels colors generals de la foto i fins i tot li podria donar un to més de
Jojo Bizarre Adventures. Però en aquest cas no ho farem, ja que he tocat abans el color grading. I això seria treballar color sobre color. Ara sí, ja ens estem aproximant al final de l'edició de foto i ja veureu ara, si us ensenyo l'abans i el després, quin és el resultat. Aquí a l'esquerra teniu l'abans i a la dreta el després. Com podeu veure, la foto ha canviat totalment i només he fet uns petits ajustaments, sense passar-me amb el nivell de realitat. Com deia abans, si volgués donar-li un to molt més d'anime, el que faria seria pujar la vibrància a sac i la saturació. El problema de fer aquesta edició és que sobretot afecta a la pell dels subjectes. Com veieu, perd tota la naturalitat, encara que ens quedin uns tons espectaculars de color. Ara que ja tenim la foto principal del viatge editada, he creat un preset que li he dit Aventura per Japó. Així doncs, si començo des de zero amb aquesta foto i li dono el meu preset amb totes les configuracions definides, aquí teniu el resultat. I això ho podré aplicar a totes les altres fotos. Ara, un cop he aplicat el preset que he fet especialment per aquesta foto, ja puc corregir l'exposició portant una mica més de llum i el contrast general de la foto en aquest cas. Si ho faig tot a l'esquerra, torna a quedar una foto força plana i si ho fas tot a la dreta, ja veieu que el resultat és no gaire maco. Així doncs, també s'ha d'anar molt lleuger amb el contrast. Amb això ja tindríem la foto finalitzada, però ens queda un darrer pas, que seria retallar la foto i preparar-la per l'Instagram. Amb l'eina de retallar la imatge, hauríeu de venir aquí a tots els tamanys d'imatge i posar-ho en el 4:5, que és el tamany d'Instagram, i posar-ho en vertical. Així doncs, tornem a tenir-los ben centrats. Ara que ja tenim una foto completada, el que faríem és editar les altres fotos només aplicant el preset d'Aventura per Japó i corregint només l'exposició i el contrast per adaptar-la a cada foto. Si haguéssim de fer tota la mateixa feinada per cada foto, no acabaríem mai. I ara us ensenyo els resultats finals de les 8 fotos que he editat per als nois d'Aventura per Japó. Ara, molt important, el darrer pas, ja tenim totes les fotos completades, és exportar-les i enviar-los als Aventura per Japó. El que faríem és venir a la llibreria, on tinc ja totes les fotos, seleccionar-les totes, clicar en exportar, i aquí és el pas important. En File Settings les heu d'exportar en JPG, a l'espai de color en Adobe RGB 1998, sense límit de tamany i a qualitat 100%. La resolució hauria de ser a 72, perquè és la resolució que tenim digital tant per pàgines web o xarxes socials. Si volguéssiu imprimir les vostres fotos, el que hauríeu de fer és canviar-ho per un número 300. I com les anem a exportar per Instagram, heu de fixar-vos en Sharpen for Screen. Aquí tindríem les opcions per papers, però en aquest cas és per pantalla, i els hi donem aquest clic final de Sharpen perquè Instagram ja ens comprimirà prou la foto i així no perdem de tot la qualitat. Ja només ens queda donar el botó d'exportar i tindrem les fotos llestes. I ara sí, ja tenim les fotos finalitzades. Espero que els nois d'Aventura per Japó els hi agradin. Sé que sí. I podreu veure-les un cop ells les hagin compartit a través del seu Instagram. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Com sempre, doneu-li el botó de m'agrada, subscriviu-vos si encara no ho heu fet tant al meu canal com al canal d'Aventura per Japó i ens veiem al següent vídeo. Vinga, fins aviat! Ara veig que està gravant allà. Allà veig la llumeta de gravant. Aquí Josep Bautista.